Que bé! No hi ha ningú, és que no hi ha ningú. No hem sigut contundents ofensivament, sí que ho hem sigut defensivament al marge dels 2 gols encaixats, dominem molts aspectes del joc, ho treballem absolutament tot i la pilota no entra. El que més mal fa és que només portem 3 gols a favor, si no m'equivoco, i amb el que ens hem de centrar sobretot és en materialitzar les ocasions, però és que si ens obsessionem entrem en una dinàmica obsessiva que no convé a ningú.